fulles i la fermesa a les branques. Agafaràs un grapat de terra enganxada a la borrassa, la llançaràs als troncs cargolats que la tornaran olives verdes. Trepitjaràs grapats de terra amb les espardenyes gastades, plegadora, alegre i forta, entre oliveres sagrades. Escurçaràs aquesta terra amb les mans tan esquinçades, plegadora, amb roba neta per a la festa negada. La